nostre projecte tenia com a propòsit conèixer l'Himàlaia i concretament la zona de l'Everest. Ens movia la il·lusió de recórrer un dels indrets que han estat objecte de les millors pàgines de la història de l'alpinisme mundial. Iniciarem el trajecte a Katmandú, volant fins a l'Ucla on comencem la caminada per la vall del Kumbu. Anirem fins al poble de Namche, després fins al monestir de Temboche i a Periche per aclimatar, fins a arribar al camp base de l'Everest i al turó del Carapatar, a 5.500 metres d'alçada. Després tornarem avall fins a Dimboche i entrarem a la vall de l'Imja per intentar l'ascensió de l'Imja Tse o Island Peak de 6.189 metres d'alçada. Què fem aquí? Estem molt avorrits perquè resulta que ens hem llevat a 4:05 de la matí perquè havíem de volar a 4:07 i resulta que està plovent. Sí, i que l'aeroport de l'Uca on hem d'anar doncs està tancat de moment. Després d'esperar 8 hores a l'aeroport, al final s'han cancel·lat tots els vols i no hem pogut volar a l'Uca. És a dir, que cap a l'hotel altra vegada esperar que demà faci millor temps. Volem cap a l'Ucla, segur. Ja he aconseguit pujar l'avió, fa bon dia, fa bon temps i sembla que ja sortim cap a l'Ucla. Hem engegat els motors. D'aquí a tres passes estem al final del poble i comença el trekking de veritat. Que xulo! Som al pont de Nanche, el pont més aeri de tot aquest recorregut. Se suposa que després d'aquest pont avui ja no farem cap altre i després del pont ens queda tota la pujada fins a Nanche, que està aquí dalt darrere els núvols. És la capital de la regió Kumbu. Venim des de baix, des de Pandin, una pujada bastant dura, però bueno, aquí estem, ho hem aconseguit. Música.
Aranche hem pujat mitja horeta amb aquest punt, que hi ha un memorial de l'Himàlaia. I bueno, és un lloc que té una vista fantàstica perquè veiem a l'Home de Blanc, aquí aquesta banda, des de la dreta. I seguint, diguem-ne, les muntanyes, veiem el Lhotse. I tapat per núvols ja l'Everest, que ara mateix no es veu. Perquè ha passat una nit molt dolenta i està molt, molt cansada de tots. El Ricardo, ara per ara, hem tirat. Hem arribat a Periché. Estem a 4.240 metres d'alçada. Avui aquest matí l'Angelina s'ha despertat, bueno, de fet no dormint en tota la nit perquè no podia respirar. He estat tota la nit en vela i aquest matí hem decidit de provar de pujar cap aquí, tot i que no hi dormit gens i que es trobava bastant cansada. I a 4.000 metres, que hem parat a dinar, s'ha trobat molt, molt pitjor. Total que, bueno, hem decidit que baixés i s'han anat avall i demà suposem que anirà cap a Nanche i es quedarà a Nanche esperant-nos uns quants dies. O sigui que, bueno, una jornada una mica trista perquè no hem pogut completar la previsió d'arribar tots tres fins al Calapatar. Aquesta paret de gel brutal és d'un cim que es diu Borunger i és espectacular, de debò. Això és el poblet de Periché, on hem passat la nit
Avui estem aclimatant. Hem pujat fins a aquests turons d'aquí dalt. I hem anat a Dimboche, que és un altre poble que hi ha a la vall del costat. Després de molt voltar i desfer part del camí, aquella mateixa tarda vàrem aconseguir cobertura per parlar amb l'Angelina, que ens va confirmar que havia arribat a Namche. Estava bé, però es trobava molt cansada perquè no aconseguia dormir. Estem camí de Lobuch. Això és el Tukla Pass. Tot això són shortens en memòria de gent que ha mort escalant bàsicament l'Everest. Bé, arribem a Lobuche. Està nevant. Fa un dia fastigós. No es veu quasi cap muntanya. L'alçada és aquesta que veureu. Déu-n'hi-do, eh? Això és la piràmide italiana, un centre de recerca meteorològic i de medicina d'alçada. I estem a pràcticament 5.000 metres en aquest moment. Calapatar Summit. Baixant del turó del Calapatar, que són 5.500 metres aproximadament. És un lloc molt xulo, des d'on es veu l'Everest i el Nubsen. El Nubsen no l'hem vist, perquè està completament tapat, però l'Everest sí, el veieu aquí darrere meu. I a més també hem pogut veure tot un allau que ha caigut de la gelera del Nubsen. I bé, ara baixem cap a Goreshep, que és un poble que hi ha quatre cases, que és on hem de passar la nit. I avui ha estat una jornada realment genial. Esperem que demà tinguem també bona jornada, que hem de pujar al Camp Base de l'Everest.
l'últim poblet que hi ha a la vall de l'Imja, abans d'arribar al camp base de l'Imja C, que és l'Iron Peak. Estem entremig de l'Ama de Blam i el Lhotse i el Lhotse Xa. Falten 5 minuts per les 12 del migdia, ja hem dinat i ara sortim cap al camp base de l'Island Peak. Fa prou bon dia, però ara s'han començat a tapar. I en unes 3 hores esperem arribar al camp base, a veure quines sorpreses ens trobem i si tenim possibilitats o no de pujar demà al cim. Avui és el gran dia. Ataquem el cim de l'Island Peak. A les 6 del matí ens sorprèn l'albada. Ja fa 4 hores que caminem. Quan la gelera ens dona la benvinguda, el fred és intens i costa guarnir-se amb el budrier i els crampons. Ja hem superat els 6.000 metres. Caminar es fa molt feixuc. Som a prop de la via d'accés al cim. Hem de superar el mur de gel per arribar a l'aresta. La via està molt concorreguda. Sembla que hi ha un pas una mica delicat i es forma un embús considerable. Ha estat bufar i fer ampolles. Ja som a l'aresta i d'aquí al cim. We are in the summit. Imja C. Bueno, el dia ha fet de tot, ha fet boira, ha fet neu, ha fet sol.
Hi ha molta gent aquí dalt. És un espai molt reduït. Aquí tenim entre boires, que no es veu, el Lhotse, entre boires el Makalu. El més xulo de tots, l'Ama de Blanc. I ara ens queda una baixada xunga. I el Lhotse Shar. I seguidament a l'Island Peak. La propera vegada una altra. Tornarem. Això sí que t'ho dic en sèrio. Això sí que m'agrada. Ai. La Cata.